Molt bon dia a tots. En primer lloc, doncs, gràcies als mitjans de comunicació per ser aquí en aquesta convocatòria. És una convocatòria que us fem per, des de la paeria, donar la versió oficial de l'Ajuntament i meva també pròpia com a alcalde sobre uns fets que s'han produït arrel d'unes declaracions que va fer doncs, l'exdirector del Festival de Pasqua, en Xavier Puig, a les setmanes prèvies a la realització del festival, a les prèvies i durant també el festival i també posterior. Nosaltres per elegància, per respecte, per educació, per responsabilitat, hem estat callats absolutament durant aquest temps. Primer, per no perjudicar el festival i segon, perquè doncs, volíem esperar també tenir les dades d'aquesta darrera edició del 2016 que són necessàries també per fer l'acte d'avui. No? Us entreguem un dossier que l'enviarem també als mitjans de comunicació, sobretot també als especialitzats, a la gent de la cultura. És un document objectiu, és un document que no té cap punt, podem dir que passional, és un document fred amb dades i que us volem explicar. Us prego una mica de paciència perquè penso que és prou important que el puguem llegir tot, més que res perquè el greuge i l'escarni que s'ha fet sobre la figura de l'alcalde i l'Ajuntament de Cervera, també la Regidoria de Cultura, de manera absolutament injusta durant aquests dies, és prou important com perquè nosaltres tinguem almenys el dret a explicar-nos de la mateixa manera que les altres persones han tingut doncs, la seva oportunitat per dir el que pensen. No? Llegeixo doncs, arran de les diverses declaracions fetes per l'exdirector del Festival de Pasqua, Xavier Puig, i algunes notícies publicades amb aquest motiu, la Paella de Cervera han decidit fer aquest document, aquest dossier informatiu, amb l'únic objectiu d'aclarir algunes afirmacions que no són correctes. No hi ha cap ànim aquí d'alimentar cap polèmica, senzillament dir les coses com són. Després ho explicarem, però hi ha sis coses que volem deixar molt clares. La primera, la Paella de Cervera no ha anat reduint el pressupost del Festival de Pasqua, sinó que la tendència ha estat creixent des de la primera edició. I això és una dada numèrica objectiva, que ara demostrarem. Segon, la Paella de Cervera té moltíssim interès en el Festival de Pasqua, pel qual aposta absolutament i en garanteix el seu futur. També ho demostrarem. Tercer, mai, i que quedi molt clar, mai ha hagut ingerències per part de la Paella de Cervera en l'organització del festival. També ho expliquem i en donarem detalls. Quatre, el director gestiona el pressupost de manera absolutament lliure, decidint els imports que dedica a cada una de les partides, inclosa la seva pròpia retribució. Cinquè, Cervera és una ciutat capdavantera en cultura, al nostre país, i considerem aquesta àrea absolutament estratègica. I això també és un fet, no sol ho diem nosaltres, sinó que ho diu molt gent de fora. Ens agradaria també que ho reconegués la gent d'aquí. Sisè, la Generalitat de Catalunya està al costat de la Paella de Cervera donant suport a l'organització futura del festival a la nostra ciutat i a les polítiques culturals del govern de la Paella de Cervera. Vull agrair molt sincerament la presència del Josep Borrell com a representant, màxim representant del govern de la Generalitat en cultura a les nostres terres, també com a mostra d'estar al costat de l'Ajuntament de Cervera i de la política cultural que tenim a la nostra ciutat. Entrem en el primer punt, que és que la paeria, sobre unes referències que hem fet, que es diu textualment que no té cap interès en el Festival de Pasqua i que el pressupost es retalla contínuament. Xavier Puig, en les dues rodes de premsa de presentació del festival a Lleida i Barcelona, va dir textualment que és un estrès treballar amb aquest pressupost i que la paeria de Cervera no té cap interès pel festival i afegeix que el pressupost s'ha anat retallant any rere any. Aquestes afirmacions no són correctes i ara ho demostrem de manera objectiva. La primera edició del festival es fa el 2011 amb un alcalde del PSC i un regidor de Cultura d'Esquerra Republicana amb un pressupost de 67.000 euros. La resta d'edicions, les 5 edicions que portem organitzades d'equip de govern de Convergència Democràtica de Catalunya i de CIF, els pressupostos han estat sempre superiors a la primera edició i amb una mitjana de 76.423 euros, és a dir, un 14% més que la primera edició. En aquest període, la majoria de festivals del país han reduït el seu pressupost, alguns fins i tot un 50%.
En aquestes 5 edicions, el pressupost ha anat variant en funció de les possibilitats econòmiques de la paeria en cada exercici. Hem de tenir en compte també que hem d'atendre la resta de projectes culturals de la ciutat. Tenim més de 130 entitats que venen a presentar-nos projectes i nosaltres tenim l'obligació i responsabilitat d'escoltar-los. En funció d'això, els pressupostos sempre s'han anat ajustant. El pressupost s'ha anat movent entre els 74 i els 76.000 euros, amb una excepció a l'any 2013, en el que vam poder arribar als 81.116 euros. Aquestes dades, expressades en un gràfic, es veu clarament que aquí no hi ha cap tendència a la baixa de reducció de pressupost. Són dades fredes numèriques. La tendència és una fórmula matemàtica, no la calculem nosaltres, i la tendència es veu clarament ascendent. Repetim que la resta de festivals, desgraciadament, han hagut de retallar els seus pressupostos. En el cas de Torroella de Montgrí, fins un 45%. En el cas de Barnasants, un 8%. En el Festival de Jazz de Terrassa, un 15%. Tradicionaris de Barcelona, un 13%. Nosaltres hem augmentat, des del començament, un 12%. En el cas del Gran Teatre del Liceu, s'ha reduït el seu pressupost des del 2010, un 33%. Les administracions, per diferents motius, també s'han vist obligades a retallar la seva despesa, la quantitat que destinen a cultura a Catalunya. La Generalitat de Catalunya, amb una manca de recursos total per l'escanyament que tenim des de Madrid, ha hagut de reduir un 36% des del 2010 al 13 el que es dedicava a cultura. Els ajuntaments, un 30%. Les diputacions, un 27%. L'Estat espanyol, un 75%. I els consells comarcals, un 37%. Posem també la dada de l'Orquestra Simfònica Julià Carbonell de les Terres de Lleida. La subvenció de la Generalitat s'ha reduït en un 87% des del 2009. Estem parlant de pressupost, on s'ha demostrat clarament que el pressupost ha anat creixent. Pressupost. Però hi ha una altra cosa que és la despesa final. Tots sabem que una cosa és el que tu pressupostes i l'altra és el que t'acabes gastant. Doncs el que ens acabem gastant sempre ha estat molt més de tot allò que s'ha pressupostat. De fet, les liquidacions des que estem a govern han estat d'una mitjana anual de 84.000 euros. Si algú pot pensar que fem trampa perquè estem incloent el cost del personal de la paeria, que és un cost també, personal de brigada, tècnica de cultura, etc., descomptem aquesta quantitat i surt 79.000 euros, és a dir, sempre per sobre del pressupost del festival. En aquesta edició de 2016, quan es va comunicar a la direcció que el pressupost es reduirà en 1.000 euros, per ajustar el pressupost, que sabeu que s'han de fer virgueries per ajustar un pressupost, se'ls va dir que no patissin, que gastessin allò que ells tenien previst i que la paeria ja ho assumiríem, com s'ha fet cada any. Cal afegir les despeses de contractació via indirecta, és a dir, a vegades, sovint la Generalitat el que fa, o altres administracions, és que ens donen una subvenció i a partir d'aquí nosaltres contractem. Hi ha hagut alguna situació que s'ha donat, per motius X, els que siguin, en què és la Generalitat de Catalunya o una altra administració que pagui directament als músics. Però, evidentment, això és un import, un cost que s'ha d'imputar al festival a l'hora de fer-ne la valoració del mateix. Aquí tenim doncs, les dades de 2016 són provisionals, ens n'anem a una liquidació de prop de 84.000 euros quan encara no hem rebut totes les factures, és a dir, que aquesta última edició serà segurament la segona com a mínim, la segona en què més diners ens hem gastat. També ho posem en un gràfic, aquesta evolució del cost final del festival, on es veu encara més clarament la tendència creixent de lo que està la despesa. L'aportació de la paeria en les diferents edicions del festival ha estat variable, és a dir, la paeria sempre ha posat els diners que han fet falta. La Generalitat és qui ha fet l'esforç més important, amb un 45% d'aportació, i a partir d'aquí, en funció del que posa la Diputació, el Consell Comarcal, que des de l'any 2012 va ser la darrera edició, no ha aportat més diners, la possibilitat que hi hagi sponsors, venda d'entrades, etc., la paeria posa tot allò que fa falta per cobrir el festival. En el nostre cas estem parlant de prop de 140.000 euros amb totes aquestes edicions, amb les 6 edicions, sobre un pressupost, una liquidació real de gairebé 500.000 euros, això suposa un 28%. Un 28% el que posa la paella de Cervera. Quan hi ha festivals molt importants al nostre país, on els ajuntaments estan aportant entre un 12 i un 16%. Per tant, l'interès, dir que la paella de Cervera no té cap interès amb el Festival de Pasqua,
senzillament és faltar a la veritat. Ho hem demostrat amb números, però també amb altres fets. L'any 2013 nosaltres proposem que es dediqui al festival del 2014 al tricentenari i presentem a la Generalitat de Catalunya un projecte molt potent amb tota una sèrie d'activitats culturals que nosaltres oferim al tricentenari. Tricentenari ho acull i les nostres activitats formen part del programa del tricentenari. És més, Cervera passa a ser una de les 5 seus oficials dels actes del tricentenari. I el Festival de Pasqua forma part del mapa, que aquí teniu una còpia que figura en el dossier que va fer el tricentenari, amb els festivals oficials del tricentenari. N'hi ha dos a les Terres de Lleida, el nostre és un d'ells. Gestions que s'han fet directament des de la paeria. Amb el conseller Ferran Mascarell ens hem reunit diverses vegades per potenciar i treballar el Festival de Pasqua. Amb Albert Bardolet, director de l'àrea de música de la Generalitat, el mateix. Finalment, el festival és declarat estratègic per la Generalitat de Catalunya. Vull destacar també que en les diferents presentacions que s'han fet, jo destaco la de 2015 a Barcelona, on compositors i músics de música clàssica catalana que estaven allà presents, públicament van felicitar l'actitud i la tasca que està fent la paella de Cervera a favor de la cultura i a favor de la música clàssica catalana. Un agraïment que van mostrar i ho van fer públic. I ens posaven com a exemple. I ens deien, tant de bo altres municipis fessin una aposta per la música clàssica catalana com està fent Cervera. Un altre aspecte que s'ha fet referència, les suposades ingerències de la paeria. Javier Puig parla d'ingerències a la paeria. Cal dir que en les 5 edicions del festival organitzades pel nostre grup actual de govern, amb CIF i Convergència Democràtica de Catalunya, no podem parlar de la primera, però m'imagino que tampoc hi va haver ingerències, però mai a la vida ni el regidor de Cultura ni l'alcalde han discutit el programa artístic. Mai. La proposta que se'ns ha fet, nosaltres l'hem acceptat i l'hem tirat endavant sense cap objecció. Pel que fa a la comunicació o altres aspectes organitzatius, l'ens organitzador, que és la paeria, ha de poder tenir veu i des de la regidoria de Cultura i Alcaldia s'han fet sempre aquelles propostes que creiem que podien millorar el festival. Aquestes propostes sempre s'han tractat amb la direcció del festival dins la més absoluta normalitat. Hi ha una comunicació constant al llarg d'aquests anys, nosaltres fem propostes i les discutim amb normalitat. Aquestes propostes, quan s'han vist bé des de direcció, s'han tirat endavant i quan no, senzillament s'han descartat. És a dir, s'ha acabat respectant sempre la decisió del director. Fer propostes no ho entenem mai com una ingerència, sinó com un interès de la paeria a sumar esforços i un exercici de responsabilitat, sempre respectant la figura del director. Però és que en posarem d'altres exemples, perquè només s'ha parlat de que nosaltres volíem imposar un director de comunicació o un dissenyador gràfic, que no és cert, van ser propostes que no es van acceptar i no es van tirar endavant. Però, naturalment, altres propostes que fa la paeria i que no s'han tractat com a ingerència són, per exemple, quan personalment li dic al director amb un escrit, i tot això que estic dient està documentat, tinc els correus electrònics guardats, on proposo al director dedicar el 2014 al tricentenari. I la resposta del director és, em sembla fantàstic, jo també ho veig bé, també hi havia pensat, ho tirem endavant. Quan tenim un problema amb la restauració i entre tots decidim donar una solució tenint restauració després dels concerts, que a veure han funcionat o no han funcionat, però que hi havia una problemàtica que la paeria ha mirat de trobar una solució i això en cap moment ha estat una ingerència ni s'ha tractat per direcció com una ingerència. Tinc correus electrònics també on envio al director què li sembla fer accions de recerca i de recuperació d'obres i partitures d'autors catalans de cara a futur i ell es veu bé. I en cap moment això s'ha valorat ni s'ha dit que això sigui una ingerència. Ni ha estat una ingerència, al contrari, ha estat benvingut per part de direcció quan l'alcalde li diu, Javier, tenim una partida d'alcaldia, que no té res a veure amb el festival, dedicada a promoció i a publicitat de la ciutat, si vols, d'aquí traurem diners per promocionar el Festival de Pasqua, com així s'ha fet. I en cap moment això s'ha entès ni s'ha explicat com una ingerència. O quan s'ha proposat al director fer presentacions a diverses ciutats. És a dir, hi ha una comunicació normal amb direcció, com hi és amb totes les altres entitats i organitzacions de tot arreu, no sols d'aquí a Cervera, quan qualsevol municipi, quan s'organitza, doncs entre l'administració i qui organitza hi ha d'haver una comunicació normal. La direcció disposa d'un pressupost que distribueix com considera oportú.
Hi ha una part que es dedica a caixets dels artistes, allò que cobren els músics, hi ha una part que és la que l'equip de direcció s'assigna com a retribució, la producció del festival, la difusió, i hi ha una altra part que podem dir altres. Aquesta distribució l'ha decidit sempre direcció, sempre. Nosaltres no ens hem posat mai, mai. Des de la primera edició del festival, l'equip de direcció ha rebaixat la partida dedicada a caixets un 20%, i nosaltres no ho hem discutit mai. I ha augmentat la seva pròpia retribució, és a dir, direcció ha augmentat la seva pròpia retribució un 230%, i nosaltres no ho hem discutit mai. I aquí hi ha un gràfic on s'explica clarament aquest repartiment. En el cas del 2016 també podeu veure que s'ha dedicat un 38% als caixets d'artistes, un 23% a la retribució de l'equip de direcció, un 17% a la producció, difusió un 13%, personal de la paeria un 8%. S'ha posat en dubte, s'ha aprofitat també per posar en dubte la política cultural de la paeria de Cervera. Sobre això, acceptem que tot ha de poder ser criticable, no ens faltaria, però considerem que no és just ni encertat que es critiquin les polítiques culturals d'un ajuntament que en els darrers 5 anys s'ha posicionat com a municipi referent culturalment al nostre país, mantenint l'activitat cultural existent i amb tot un seguit de noves iniciatives de gran qualitat, totes elles seguides amb molt interès per part del sector cultural del nostre país, i aquí n'enumerem unes quantes. No enumerem tot allò que ja es feia, és a dir, la cultura cervera no està... des que estem nosaltres, no ho hem insinuat mai, fa molts anys, i això és gràcies al treball de moltíssima gent, de molts alcaldes, de diferents colors, i de molts regidors de diferents colors. Què és el que hem fet nosaltres des que estem al govern? És intentar mantenir tot allò que es feia, que s'ha aconseguit, però és que a més tenim tota aquesta sèrie de propostes noves que s'han pogut portar a terme en l'època de crisi econòmica més gran que tots nosaltres hem conegut, i totes elles de moltíssim nivell. Per exemple, presentem candidatura i som designats capital de la cultura catalana l'any 2019. Posem en marxa el projecte del primer mercat de música clàssica de Catalunya. Creem per primera vegada una jornada de debat, que podríem dir gairebé històrica, tots els protagonistes de la música de Cervera, amb la participació també de la Generalitat, van fer una jornada creativa al Viver d'Empreses, on van dedicar tot un matí a debatre i a proposar idees sobre el futur de la música i de la cultura cervera. Presentem una proposta culturalment ambiciosa, de qualitat, de cara al tricentenari, i Cervera passa a ser una de les 5 seus oficials. Hem aconseguit ajuts superiors a 100.000 euros per millorar les instal·lacions del Paranimf de la Universitat, bàsicament un espai on s'hi fan actes culturals i musicals. Portem els pianos de cua del concurs Maria Canals als carrers de Cervera. El primer any que ho vam fer només es feien a Cervera, Madrid, Bilbao i Barcelona. Estem parlant de Cervera, 9.150 habitants. Fem la retransmissió en directe a la plaça Major de Cervera d'una òpera del Liceu, un acte que es va fer juntament amb altres ciutats importants del nostre país. Organitzem un concurs innovador que fusionava música clàssica catalana i música electrònica. Es va fer a la plaça Universitat. Es crea a Lleida una nova orquestra, la Jove Orquestra de Ponent, la JOP, i nosaltres ens oferim i som la seva segona seu. Els contractem i cada any venen a actuar a Cervera. Pel que fa a les completes, teníem unes completes amb un pressupost d'uns 100.000 euros, on alguns músics cobraven en negre, i això ho podem dir així, i nosaltres passem a un pressupost a 12.100 euros, on totes les persones estan assegurades, els músics professionals. Això és endreçar la cultura i regularitzar les contractacions dels músics, una cosa que també el sector reclama. Creem el cicle de concerts de jazz discontinu. Els que entenen de jazz podran valorar gent com el Charles McPherson Quartet, Bruce Barth, Big Mama, Carla Cook Quartet, la Bella Dixieland, Tina May, Jerry Bergonzi o Ray Gelato, artistes de primeríssim nivell. Alguns d'aquests concerts hi han anat 30 persones. Ho dic perquè aquí potser hem de fer també autocrítica, de dir com podem fer que aquesta cultura arribi a tot arreu. Però en tot cas és una prova que mai en cap moment, i això també en faré referència després, nosaltres només busquem aquelles activitats culturals que són rendibles econòmicament, perquè tot i així tenim aquest nivell de músics en aquest festival de jazz. La paeria aporta i segueix aportant 1 milió d'euros al conservatori, prop d'un milió d'euros, perquè no ens arriben els calés de Madrid i la Generalitat no ens pot pagar les anualitats que estan compromeses i que cada any ens acaba pagant, però portem un retard de gairebé
un milió d'euros i la Paeria Cervera els posa. Posar en dubte que s'aposti per la cultura, doncs em sembla injust. Hem iniciat ja la recerca d'ajuts per millorar el Gran Teatre i l'Auditori. Hi ha un compromís ja ferm de la Diputació de Lleida per fer una inversió de més de 300.000 euros a l'Auditori del carrer Major de Cervera, que entre altres coses servirà per fer concerts de qualitat amb millor acústica. S'ha potenciat com mai la promoció de la Fira de Lutiers de Cervera. Posem el pressupost per primera vegada en molts anys diners pel Festival i Curs Internacional de Música. Quan nosaltres vam arribar no es posava diners, és un festival que s'aguanta pels seus propis ingressos i pels ajuts i aportació de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres aquest any hi hem posat diners. Fa 4 anys que s'organitzen concerts de música clàssica amb músics del Conservatori a les Diades de Tots Sants, amb una activitat d'èxit que ara estan copiant altres municipis. La Paeria fa d'intermediari necessari i clau per aconseguir que l'Incasòl rebaixi considerablement les seves condicions contractuals per ubicar en un local de la seva propietat una botiga dedicada a la venda d'instruments musicals. També vull insistir en això. Una botiga de música Cervera feia falta i nosaltres vam ajudar a les emprenedores que volien tirar endavant aquest negoci i vam dedicar totes les hores que vam poder per aconseguir que es pogués fer en el lloc i espai que elles volien, que era a la plaça Major de Cervera. Es crea l'Escola de Teatre. Quan a tot arreu s'estan tancant activitats i espais culturals, aquí es crea l'Escola de Teatre. Donem suport econòmic i amb infraestructura a una nova iniciativa cultural com és el Dia del Conte. Facilitem l'aportació d'ajuts de la Generalitat i la Diputació a la reconstrucció de l'Àliga. Difonem els estudis del doctor Josep Maria Llobet amb edicions que fan referència a explicar la història real i autèntica pel que fa als Àustries i el paper dels cerverins en la Guerra de Successió. Treballs avalats pel Museu d'Història de Catalunya. Apadrinem i donem suport a nous esdeveniments culturals, com la passió medieval. Això també se'ns ha criticat aquests dies. A nosaltres ens sembla una activitat extraordinària, de primeríssim nivell, que no té ningú més i que havíem de donar-hi suport. Hem donat suport amb molts diners, a Ciutat Gegantera. Vam ser el 2014 Ciutat Gegantera, la capital dels gegants a Catalunya. Hem ampliat l'horari de la biblioteca. Estem parlant de temes relacionats amb cultura. Altres llocs han hagut inclús de tancar espais de lectura. Nosaltres hem ampliat l'horari de la biblioteca i hem creat un espai per grups de lectura. Estem treballant per tenir a Cervera una exposició permanent que seria la més important de Catalunya després del MNAC, pel que fa al barroc català. També hem treballat perquè pugui ser possible que la Generalitat instal·li el Museu Magatzem Arqueològic de la Generalitat aquí a Cervera. Organitzem un dels millors cicles del teatre municipal del país, amb una assistència de més de 5.000 espectadors, amb dades d'assistència de públic superiors a les que hi havia abans de la crisi. Custodiem la moneda Sicarra a través d'un conveni amb el Fòrum L'Espillera i, per exemple, s'ha editat el facsímil de l'acte de les Corts de 1359. I repeteixo, 9.150 habitants. No estem parlant d'una capital de província, sinó d'una ciutat petita. Dades oficials que parlen de que els municipis dediquen 60 euros per habitant a cultura, a Cervera en dediquem prop de 160, 155. Si criminalitzem un ajuntament que fa totes aquestes polítiques de suport a la cultura, estarem fent un flac favor a la cultura del nostre país. Xavier Puig demana que la Paeria triem quines activitats culturals són prioritàries. En una ciutat com Cervera, amb més de 130 entitats culturals, socials i esportives, hem de ser capaços d'atendre i estudiar totes les activitats proposades. A partir d'aquí, l'equip de govern hem de decidir quines activitats considerem estratègiques, per raons de qualitat, d'impacte econòmic o social, cosa que suposarà probablement també més suport a aquestes iniciatives. Tenim clara aquesta idea i la prova és la planificació de la nostra gestió en forma de plans de govern. També se'ns ha criticat algú que ha aprofitat aquest moment per fer política de baixa qualitat, per dir-ho suau, dient que no hi ha política de qualitat. Bé, nosaltres fem plans de govern, cosa que no s'havia fet mai en aquesta ciutat, i en aquests plans de govern s'explica què és el que volem fer en cultura. Volem treballar per assolir l'excel·lència i per fer-ho no cal ser els millors en tot. Una altra opció seria fer menys coses i aquelles poques que fóssim els millors en tot. Nosaltres pensem que potser no cal ser els millors en tot, que podem ser molt bons en tot, però apostar per les diferents varietats de cultura que es donen al nostre país i a la nostra ciutat. Sobre que el pressupost és molt baix, bé,
aquí, en tot cas, si comparem el pressupost del festival amb altres festivals, doncs, si ens comparem amb els més alts, evidentment tenim un pressupost més baix que altres festivals. Però posem en mida també les ciutats que organitzen aquests festivals. Per tant, s'ha parlat de Torroella de Montgrí, que fan un excel·lent festival. Torroella de Montgrí ingressa més de 3 milions d'euros, més que nosaltres, d'IBI. Si nosaltres ingressessin 3 milions d'euros més d'IBI, potser també podríem fer un festival amb més pressupost. I duplica pràcticament el nostre pressupost municipal. Ja ens està bé que ens comparem amb municipis que tenen un potencial econòmic tan gran, però fem-ho amb justícia. La Paeria té la voluntat d'incrementar el pressupost del Festival de Pasqua, tan aviat com l'economia ho permeti. I això dependrà de la situació econòmica general i dels recursos de les diferents administracions. Sobre el rendiment econòmic de les activitats culturals, aquí es fa referència que, i el director proposava, una reflexió sobre si cal polítiques culturals que defensin activitats de qualitat o les que són de masses i amb un rendiment econòmic. En cap moment, des de la Paeria es prioritza el rendiment econòmic i la prova és que es segueix apostant per un festival que en aquestes 6 edicions ha tingut un cost total proper als 500.000 euros i una recaptació per venda d'entrades per sota dels 70.000. Si fem un festival que costa 500.000 en 6 anys i n'ingressem 70.000, jo crec que ningú ens pot acusar que només estem buscant un rendiment econòmic, al contrari. També volem afegir que és compatible fer actes de qualitat amb notable assistència de públic, de la mateixa manera que els actes on hi va molta gent no vol dir forçosament que siguin de baixa qualitat. Ho dic perquè també s'ha fet referència des de direcció a un esdeveniment de cultura popular molt important que tenim a Cervera i que nosaltres valorem molt positivament. Mai hem valorat el Festival de Pasqua en termes d'assistència de públic, sí que ho hem fet en termes de qualitat musical, de prestigi cultural i musical o d'impacte econòmic i turístic a la ciutat de Cervera. Sobre les traves administratives, sobre la burocràcia que es demana a la Paeria i que critica Xavier Puig en moltes vegades, senzillament dir que el que ens exigeix la llei nosaltres ho complim. Aquesta llei ens sotmet a tots i, per tant, el Festival de Pasqua i el Xavier Puig no pot ser una excepció. Exigir factures oficials i que tothom hi treballi estan assegurat no ens ha de criminalitzar, tot el contrari. Des dels serveis de secretaria d'intervenció se'ns exigeix el compliment d'una llei que sovint es feixuga, i això sí que ho entenem, però que per raons de transparència hem de complir, i també per raons de responsabilitat, lògicament, i exigim a empreses, entitats, ciutadans en general, que també compleixin aquesta llei. Per tant, no podem fer excepcions. Les dades d'assistència, venda d'entrades, també en volem fer referència, perquè ens va sobtar molt quan el director va dir que la xifra d'assistents en aquest darrer festival havien estat 3.000. Ell va preguntar a la Paeria, per no concretar, quina havia estat la xifra. Li vam dir que unes 2.000 persones, no teníem les dades encara finals, però vam dir unes 2.000 persones i automàticament comunica a la premsa que van ser més de 3.000. Això és una dada, i és així, i així s'ha publicat. L'assistència va ser de 2.176, de les quals més de 200 eren invitacions. Volem fer referència també a les formes de l'exdirector. Una roda de premsa, i això qualsevol persona amb sentit comú ho pot entendre, una roda de premsa de presentació d'un festival està pensada i ha de ser per promocionar aquest festival, per prestigiar-lo i animar la gent a venir a veure i a visitar la ciutat, no per atacar la Paeria i criticar-la públicament, més amb arguments que no són certs. No ajuda tampoc un seguit de declaracions a la premsa molt crítiques amb la gestió de la Paeria fetes la setmana del festival, ni tampoc un discurs com el que es va fer el dia de la inauguració. Una situació senzillament surrealista i que diria de judici públic amb escarni. Hi ha altres espais i moments que permeten a tothom expressar-se sense que perjudiqui el festival. La Paeria, per respecte a educació i responsabilitat, hem decidit no fer declaracions fins un cop passat el festival. Ho fem avui i aquí s'acaba. Aquí s'acaba. Aquí donem la informació i nosaltres acabem aquí amb aquest tema, perquè tenim, per sort, molta feina amb molts projectes també culturals. Sobre el futur del festival, l'equip de govern actual de la Paeria està absolutament compromès amb el Festival de Pasqua de Cervera, com ho hem demostrat, i ja hem tingut diverses converses i accions pensant en l'edició de 2017. L'objectiu és procurar incrementar el pressupost i intentar millorar, si és possible, la qualitat musical. Volem acostar la música clàssica catalana al màxim nombre de persones possible i procurar treure més audiència.
Treballarem la possibilitat d'involucrar-los en la recerca, investigació i recuperació de partitures i ser una eina per fomentar l'estudi de la música clàssica al nostre país. Volem incorporar l'ús de les noves tecnologies en els diferents àmbits del festival i volem seguir treballant perquè la situació de tots els músics en el festival estigui perfectament regularitzada. Finalment, només vull acabar dient que volem donar un missatge clar i contundent amb aquesta acció, que estem farts, i jo estic personalment fart, de que es criminalitzi els polítics i amb escarni públic. Malament crearem un país millor si ens dediquem contínuament a criminalitzar els polítics. N'estem farts, absolutament farts. Nosaltres som persones que mereixem el mateix respecte que la resta de persones. No en demanem més, el mateix, només el mateix. Volem denunciar també la política extremadament barata, gens rigorosa i mancada d'ètica, en el que alguns s'apunten a qualsevol polèmica per aprofitar i desgastar el govern, sense esperar l'explicació oficial de les parts, només d'una part, cosa que demostra també una manca absoluta i total de voluntat de govern. Qui té aspiracions de poder dirigir una ciutat, de treballar per la ciutat, de tirar endavant projectes, no actua d'aquesta manera. Som ferms amb allò que creiem i seguirem treballant amb fermesa amb aquests projectes que nosaltres, a més, en el seu moment ja vam explicar, perquè els polítics tenim una cosa diferent a la resta de la ciutadania, és que la gent ens vota i la gent ens pot fer fora en el moment en què ho decideixi. Nosaltres hem de defensar un programa, hem de defensar un projecte, hem d'anar amb debats, hem d'acceptar que se'ns diguin sovint coses que no són certes, sovint injúries, i tot i així nosaltres seguirem treballant amb allò que creiem. I preguem també, i permeteu que us ho digui, que els mitjans de comunicació també transmetin, puguin transmetre aquest missatge. De la mateixa manera que s'han transmès altres missatges i que alguns crítics, podríem dir musicals, que no s'han dignat a trucar-nos a nosaltres absolutament per res sobre aquest tema i que ja han dictat sentència, doncs farem arribar aquesta informació perquè tinguin tota la documentació i a partir d'aquí sàpiguen el que ha passat. No volem cap més polèmica, tenim respecte per tothom, evidentment respecte pel Xavier Puig, un respecte que a nosaltres no se'ns ha tingut, i a partir d'aquí seguirem treballant. Preguntes? Josep, agraeixo sincerament la teva presència i penso que també és important que quan parlem de que la Generalitat està al nostre costat no són les paraules d'un alcalde, sinó que aquests dies hem parlat i la Generalitat està aquí amb nosaltres. Bé, jo faig evidentment aquesta visita especial en aquesta roda de premsa precisament per donar suport a la paeria, a la persona que la presideix, que és el seu alcalde, a tots els que conformen en definitiva la representació ciutadana, perquè les dades són objectivament molt clares. Jo crec que el director o exdirector Xavier Puig erra el tret. És a dir, quan un d'alguna manera critica sense tenir, és a dir, es deu portar per una qüestió sentimental, per una qüestió de personal, però totes les dades desmenteixen aquestes crítiques que fa el que seria el suport del festival, la importància del festival, en fi, que no es fa el que s'hauria de fer, a cap i la fi ha estat director durant un temps i per tant tot això amb el pressupost que mou aquest festival, sincerament, comparant el que es deia, són mig milió d'euros que possiblement la ciutadania no ho ha sabut mai que es gasten aquests diners, de forma que no sé què diria bona part de la ciutadania, perquè és clar, en moments en què hi ha urgències de tot tipus, i quan parlem d'altres festivals que costen el que costen, en fi, vull dir, la cultura és evident que té uns costos i que d'altra banda es fa en relació a les possibilitats i les capacitats de cadascú. És a dir, no és igual Barcelona que Cervera, no és igual Lleida que Mollerussa, no és igual Lleida que Rialp, però tot i així Rialp organitza un festival i tot i així els municipis de muntany fan el FEMAC, és a dir, i tot i així es fa música clàssica. I el primer de tots al territori, i vosaltres sou periodistes i ho sabeu perfectament, és la ciutat de Cervera.
de tot, és a dir, fins i tot la ciutat de Lleida, el que té, diguem-ne, un festival, el que té una iniciativa, el que té una infraestructura, el que per història s'ha fet sempre des de classes, des de formació, des de trobades, des de, en fi, si algú ha de trobar un epicentre de la música clàssica a les Terres de Lleida, doncs és Cervera. De manera que discutir això és gairebé discutir el sexe dels àngels, sincerament. Per tant, jo entenc que dispare contra la paret, és a dir, no crec que... el Xavier no és just en aquest sentit. Qualsevol observador pot adonar-se. La proporcionalitat, deia, la despesa, si només fos aquest festival, però és que, a veure, Cervera, dintre de les ciutats que, diguem-ne, posen per davant dels interessos ciutadans o cultura, doncs n'hi ha poques, a veure, perquè si féssim el cost total, és a dir, del manteniment de la infraestructura, a veure, acaba de dir que el cost del conservatori, que és l'única ciutat després de Lleida que té un conservatori, encara que la gent digui conservatori, és a dir, el conservatori professional, després de la ciutat de Lleida, que n'hi ha dos, un de públic i un de privat, el tercer conservatori, o l'altre conservatori, el tercer de tot el territori de les Terres de Ponent, és de Cervera. I els costos d'aquest conservatori els suporta pràcticament la Paeria de Cervera. A veure, és a dir, jo, sincerament, entre el cost, és a dir, i si així anem repassant tots els grans esdeveniments que es fan en aquest sentit, perquè, esclar, la passió, doncs tampoc no només es finança amb les entrades que fa, tant de bo, però això no sabem que no és així. La que l'arre tampoc no es finança només amb... I totes les manifestacions que es fan a Cervera, des de les de caràcter popular fins a les més cultes, que possiblement doncs, és una de les millors polítiques, és a dir, combinar aquests elements des de la gent de l'alta cultura fins a la cultura més popular i tradicional, i això és un bon exemple i és una bona política, doncs només si suméssim tot el que costa això i de tot que d'alguna manera i els intangibles que no els contem mai, aquesta ciutat probablement és de les ciutats de l'interior de Catalunya que més es dedica, que més es gasta en cultura. I seria un bon exercici probablement doncs, que en la memòria doncs, final de l'exercici 2016 doncs, es pogués dir, sumant tots aquests capítols, aquesta ciutat gairebé fa més del que pot fer pel que pressuposta. Per tant, és molt injust, sincerament, quan una persona només es mira el melic, perquè això ja ho tenim, la cultura no va bé quan la cultura del meu ram no va bé, o quan jo no vaig bé, i som molt injustos a l'hora d'analitzar la cultura. Per tant, i ho dic també, jo sóc un poeta, vull dir, quan no faig de la funció, i els poetes ens queixem quan a mi no em publiquen, quan el meu estil de poesia no guanya premis i quan no em tenen en compte. Però hi ha un poeta per quilòmetre quadrat o per metre quadrat a Catalunya, per l'amor de Déu. Hi ha 4 o 5 o 10 col·leccions de poesia. Per tant, seria molt injust que jo, poeta, digués, com que jo no publico, com que jo no guanyo premis, com que jo no guanyo prou, com que jo no tinc prou projecció, com que jo no sé què em passa, com que a mi m'han dit no sé què, doncs que critiqués la música clàssica a Cervera. És gairebé un disbarat, perdoneu-me. Per tant, siguem objectius. Jo no sóc ciutadà de Cervera, jo visc a 50 quilòmetres de Cervera, jo tinc la virtut, doncs, no personal, sinó de tenir una talaia, de veure el territori i procuro, amb aquests 4 anys que porto al davant del càrrec, doncs, d'estar al costat de totes les iniciatives, siguin petites, grans, mitjanes, etc., que es fan al meu país, i, sincerament, és molt injust que algú des de, no sé per què, doncs, critiqui la gestió cultural que es fa a la ciutat de Cervera. Crec que és molt injust, no s'ho mereixen els seus ciutadans i, sincerament, no ens ho mereixem els catalans, a veure. Només he de dir això i crec que aquest document és un document que està fet objectivament i crec que, a veure, seria bo doncs, que la ciutadania doncs, ho tingués molt en compte. I, d'altra banda, com diu el senyor alcalde, doncs, bueno, és a dir, la gent és lliure de dir, de criticar, i això no ho posem en dubte, només faltaria. El que passa és que quan es critica amb dades, doncs, home, és injust, aleshores, perquè les dades no es corresponen exactament al que estàs dient. I després, el segon que vull valorar és que el Departament de Cultura sabem clarament el valor que tenen aquestes coses, per això és un festival estratègic. Quan es diu estratègic vol dir que són dels primers on s'inverteixen uns diners. S'inverteixen uns diners
ja dic inversió en la mesura que tenen un recorregut de qualitat, tenen un recorregut de prestigi per a tota la ciutadania, tenen un recorregut perquè aquests músics d'alguna forma també troben una fórmula després per poder enganxar-se en altres festivals i per poder continuar treballant i per poder fer-ne un sistema de vida. No oblidem que no, ser artista no és viure del cel, sinó els músics d'alguna manera necessiten treballar i per tant haver actuat a Cervera també és una forma de prestigi. No? I per això és estratègic i perquè d'alguna forma traspassa el llindar de la pròpia ciutat, de la comarca i del territori. Per això és estratègic. I molta gent voldria ser un festival estratègic. Per què? Doncs perquè d'alguna forma, en complir aquests requisits, doncs és evident que passes per davant. Amb el Festival de Cervera, que en pocs anys hagi passat a ser estratègic, és feina del director, evidentment, però és feina de la paeria que està treballant tot això i de tota la ciutadania que ha acudit i que ha confiat en aquest festival. Per tant, home, si has aconseguit això, doncs posa la medalla, posa la medalla i no deixa estar de criticar nimietats, que al cap i a la fi, com podem veure, tampoc són objectivament veritat. En fi, la Generalitat està al costat de Cervera, tant de bo tinguéssim moltes ciutats a les dimensions de Cervera que tinguessin aquest nivell, aquest compromís, malgrat les dificultats que té, vist objectivament i des de fora, un municipi en què té una mà de grups i d'opinions polítiques i representades en el seu sí. Però malgrat això, que podria fer pensar que això podria, que és dificilíssim de poder arribar a acords, penso que, tot i així, l'acord per la cultura és de les coses que més el dignifica. Sincerament, estic molt d'acord amb tot aquest document i lamento moltíssim aquest episodi quan precisament les coses, objectivament i com a observadors, van bé, i no oblidem que el Departament de Cultura, jo us poso l'exemple de la Casa Gran, hem treballat durant aquests anys de crisi amb 230 milions d'euros. 230 milions d'euros que un cop pagades totes les infraestructures i amb la rebaixa que ha fet Madrid, que aquí ja també es pot comprovar l'aportació, doncs encara no entenc com hem pogut obrir com aquell que diu les portes. I tot i així hem donat la cara, s'ha intentat fer el màxim possible, s'ha primat, si voleu, doncs clar, això sempre hi ha tendències, doncs una indústria que sempre tira molt i que demana molt i que d'alguna forma ocupa bona part dels treballadors de la cultura, no ho oblidem, i que bueno, s'ha de compensar en tots els sectors. Tant de bo que si féssim pressupostos, poguéssim aconseguir un increment de 21, 22, 23 milions, que per a cultura, 21, 22, 23 milions, seria, en fi, la repera. I perdoneu l'expressió, però és molt deponent. Doncs imagineu-vos amb què estem treballant. Amb què estem treballant. No vull dir que tant la Diputació de Barcelona, si mai veieu els pressupostos que dedica a tota la infraestructura cultural i a la política cultural, no em vull equivocar, però tenia 800 milions, és a dir, una diputació d'una província, perquè existeixen les províncies, benauradament o malauradament, 800 milions per la Generalitat, que és el govern de Catalunya. O sigui que les realitats són les que hi ha. I per tant, el que no poden fer és confondre i dir baguetats i després doncs, tirar-te terra a sobre. Home, un festival, si ha arribat a aquest nivell, en pocs anys, estem parlant del 2011, home, algun mèrit he de tenir, no, el director? Doncs caram, que jo entenc que doncs, si hi ha coses bones, doncs home, doncs, i si se'n poden fer de millors, doncs discutim-ho, no cal tirar la casa a terra quan les coses no són aquestes. És a dir, són actituds, a part de tot, sincerament, que bé, amb el temps comproves que són una mica, diguem-ho així, anava d'infantiloides, però jo ja tinc una edat que no, de l'experiència em refereixo que en fi, tots hem sigut gestors, tots som gestors d'alguna manera o altra. Si no estàs d'acord, dius les coses clares, però no tens per què fer manif. Vaig tots i ara convocar els teus amics perquè la signin i perquè, en fi, sincerament, és un episodi molt malaurat i entenc que, en fi, el futur està assegurat. Sí, per part de la paeria, evidentment, i per part de la ciutadania doncs, que aprecia aquest tipus d'activitats
i per tots aquells que s'hi poden sumar. Aquí hi ha una infraestructura que és un bon instrument per estimar la música des de molt petits, i aquesta aposta que va fer la ciutat de Cervera en el seu moment, molt arriscada, certament, molt arriscada, perquè jo he estat inspector del conservatori, jo sé perfectament el que costa un professor del conservatori, quants professors hi ha d'haver al conservatori, quins instruments hi ha d'haver en un conservatori, i per tant això té un cost, i és un cost, diguem-ne, que és difícil d'assumir, i ho ha estat sempre, sempre, ho sap l'alcalde, i els alcaldes que hi ha hagut anteriorment, poder pagar la nòmina dels professors. Però bé, va ser una aposta, i aquesta aposta, jo si fos ciutadà de Cervera estaria molt orgullós d'això, molt orgullós, perquè ja dic, doncs bé, és gràcies a això, de la formació aquesta i una formació de qualitat, doncs que es crea la Saó, i per això pot esdevenir un epicentre de la música clàssica i un epicentre musical. Certament, perquè hi ha una base que alimenta no només la canalla i el jovent de Cervera, sinó de la comarca, i sé que venen gent de fora, perquè aquí els hi surt més a compte, o la matrícula els hi surt més a compte que no pas a Igualada o fins i tot en una altra banda. Per tant, home, si això no es té en compte i només es mira el melic de per què no sé què, doncs sincerament es tenim molt poca perspectiva. Hi ha el compromís per part de Paella i Pitxó, l'aportació no serà disminuïda, però bueno, planteja una sèrie de qüestions i doncs, es decideix que continuï amb el plantejament sense cap ingerència ni amb la forma de portar d'altres coses. Bàsicament sembla que és això. I a partir d'aquí que es produeix una protesta o una queixa? La presentació, de fet a nosaltres ens va sobtar perquè és que no ha passat res perquè la cosa exploti d'aquesta manera, és a dir, amb l'organització d'un esdeveniment d'aquest nivell hi ha molts dies que tens mals de cap, problemes que has de resoldre, punts en què t'hi trobes, punts en què no comparteixes l'opinió, però això forma part de la més absoluta normalitat del dia a dia de qualsevol de nosaltres als nostres llocs de treball. Sí que durant aquests anys hi ha hagut bàsicament un rum-rum, no? Dos queixes bàsicament, que volia més pressupost, cosa que jo trobo normal que ell reclami més pressupost, inclús l'animava a dir, no, intenta't lluitar perquè tinga més pressupost, però nosaltres tenim les possibilitats que tenim. I l'altra, les traves burocràtiques, però les traves burocràtiques són les que són perquè venen marcades per llei. Això no és motiu per aquesta escalada de declaracions continuada, perquè un en un moment donat pot dir una cosa en un moment que s'escalfe i l'endemà potser pensar que no ha estat encertat ni en el lloc, i deixar-ho estar, però jo penso que no s'explica que aquesta escalada ha anat a més dia a dia en diferents espais, sobretot amb mitjans de comunicació i després el dia del festival, que no entenem. Llavors aquí hi ha hagut gent que s'apunta amb aquesta polèmica i comencen a buscar tonteries, detalls que semblen surrealistes, que es vulgui buscar algun motiu per justificar que l'Ajuntament no ha fet prou bé. Escolteu, l'Ajuntament perfecte no fa res, fem tot el millor que podem, i tenim encerts i tenim errors. Jo el que demano és proporcionalitat amb tot plegat. Després de tot el que s'ha explicat i de tot el que hi ha, a mi em sembla absolutament desmesurat crear una polèmica quan demostrem amb fets que el que es diu no és correcte. Ara, si tot ha passat perquè el pressupost ha passat de 76 a 75, quan se li va dir que podia gastar igualment, que la paeria respondria, llavors no ho entenem. I també doncs, demanem prudència i responsabilitat a tothom per no polititzar coses com aquesta. Entenem que el que hem de fer és tots plegats contribuir que la ciutat tiri endavant i que projectes d'aquesta magnitud, els més grans i els més petits, tots tirin endavant. En parlar és del futur del festival, en quant a la direcció. Penseu que la direcció s'ha adjudicat sempre directament, quan a nosaltres, i això és una prova més de confiança amb el director, quan a nosaltres se'ns recomana des d'intervenció i secretaria que fem un concurs. Quan, si això ho arribem a fer, això mateix, ho arribem a fer amb un constructor, aquí tenim un pollastre gros. I hi ha constructors que potser també són artistes. Els artistes n'hi ha de molts tipus. Hi ha constructors que segur que no van dient que són artistes, i són artistes perquè fan les obres en condicions, les fan bé i són seriosos. I demos un guard que mai adjudiquéssim una obra directament a dit amb algú, perquè tindríem acusacions de tota mena.
Doncs el recomanable segurament és fer un concurs en què es podrà presentar tothom. I quan dic tothom, vull dir tothom, sense cap excepció. Només cal que un tingui ganes de fer-ho, que fer un positiu, de presentar un bon projecte, i en principi aquesta és la idea que tenim. Sí, lògicament els requisits, han d'haver uns requisits lògicament que s'ajustin amb el que necessitem pel festival. Bueno, mira, també per responsabilitat. Mira, diria que per responsabilitat hem de dir i hem de callar, pels dos motius. Sí, no, pels dos motius. Bueno, no, mira, deixa'm que t'expliqui. En aquest país, com a molts altres països, hi ha hagut una cultura democràtica X, veníem d'uns anys de dictadura i d'una manera de fer. I amb la democràcia s'han anat millorant les maneres de fer i les coses s'han anat endreçant. I segur que els que tenien responsabilitats polítiques abans ja van endreçar coses, i nosaltres n'hem endreçat més. Però jo diria que n'hem endreçat moltes, moltíssimes. Però hi havia coses que no es feien bé. Llavors no es pot criminalitzar aquell que endreça les coses i que a sobre hi posa diners per endreçar-les. I en el cas de les completes, bueno, doncs la gent ha de saber que estem posant la paella amb molts més diners. Quan inclús algú parlava de que si s'apostava prou per les completes, mare de Déu, si estem a punt de redactar un escrit en pergamí i amb lletra antiga per penjar-la a l'església perquè tothom sàpigui que nosaltres som partidaris de fer les completes el 5 de febrer i a l'església de Santa Maria. Tant, hem de demostrar que som honestos, i em sembla que per això hem mostrat abans, ho he fet altres vegades i ho seguiré fent fins que m'encansi definitivament. Moltes vegades ens venen ganes d'engegar-ho tot a passeig, de que es posi tant en dubte la classe política, com si fóssim una espècie. La classe política és un reflex de la societat. Som persones que en un moment donat de la nostra vida decidim dedicar el nostre temps a intentar millorar el nostre entorn, la nostra ciutat. I ara estem endreçant coses que no estaven endreçades, i això no es pot criminalitzar. Bueno, però si jo el que deia, com ho deia realment, és que aquí hi ha, o insinuem, que el director, diguéssim, els treballs dels directes que abans parlaves, que també són dels motius del conflicte, estaven relacionades amb, suposo, factures que vosaltres els heu exigit que... Bueno, nosaltres hem exigit que les persones que ells... I que les persones que ells contractessin estiguessin assegurades. I aquí hi havia problemes. Bueno, nosaltres ho hem exigit. Si això és un problema, nosaltres ho hem exigit. Va. I després sobre l'augment de sou, aquell del 230%, sí. Quanta gent està en nòmina a banda del director? O sigui, aquests 230, aquest només és pel director? No? És un equip de 3 persones. Sí. I ells han decidit distribuir-se com ells acorden, i nosaltres no hem discutit mai. Ni ho hem discutit, ni insinuem res, però senzillament és una prova més de que d'ingerències res. No hi ha ingerències. Una altra cosa, si estratègicament pensem que per un festival és bo que la tendència dedicada als caixets baixi i que la dedicada a la retribució de l'equip de direcció pugi. Aquí sí que nosaltres tenim alguna cosa a dir. I també n'haurem de parlar, i de cara a les properes edicions, doncs haurem de veure on s'han d'anar, on s'han de posar els diners, no?, per aconseguir un festival del màxim nivell. Però mai hem discutit res quan es dedicaven aquests diners. Quan va presentar la dimissió, quin dia? Contractualment, això ja està resolt? És que entenc tampoc, a nivell legal, per mi tampoc té massa importància, però a nivell legal, si tu li adjudiques la direcció per una edició, bueno, quan s'acaba l'edició s'ha acabat. S'ha acabat, és a dir, perquè dimiteixi d'alguna manera també se li hauria d'adjudicar la de l'any 2017, i no s'ha fet amb ningú. El que jo crec que hem de fer és un concurs, que és el més transparent, i ja està. I valorem, dit tot això, valorem la seva qualitat. Com música, això no ho hem posat mai en dubte, i que no es barregin les coses. Des de quan hi ha el director? Des de la primera edició. Alguna cosa més? No? Doncs moltes gràcies i fins la propera.